Professionalment, a la cuina em dedico potser de fa uns 7 anys, com a professora de cuina. Com a aficionada des de molt abans, recordo haver vist cuinar al meu avi, a la meva àvia, a la meva besàvia, la meva mare, la meva tieta, ha sigut una casa on s'ha cuinat moltíssim i a més es feia bé. Ja la meva besàvia, la mare del meu avi, havia treballat aquí a Barcelona a casa dels Güell, dels del Parc Güell. Allí ella era l'ama de llaves, que es deia llavors, la que s'encarregava de la casa i també s'encarregava de la cuina. Jo penso que hi ha una cosa de la cuina catalana que lliga molt en una altra cosa que ara està molt de moda, que és la cuina sana. La cuina tradicional catalana és veritat que els temps de cocció són més llargs, és veritat que són plats una mica més feixuts, però abans la gent, encara que ens vulguin fer veure el contrari, no menjava carn tot el dia, perquè la carn era una cosa molt cara. I per tant menjava més aviat poqueta. El pollastre era un dinar de festa. Que porta la cuina tradicional catalana és una dieta mediterrània. Això ho tinc claríssim, el que porta és salut. Un curs de cuina catalana pot fer que entenguis millor moltes més coses, que disfrutis més menjant aquí, fins i tot que sàpiguis anar a un restaurant un altre cop i saber el que demanar, i des de pot ajudar des del punt de vista que és una dieta molt sana. Una conferència de 3 hores és insufrible, no hi ha qui l'aguanti, has de fer alguna cosa. I a més, si te'n vols recordar i vols tenir al cap el què i el com i tocar-ho i olorar-ho i tot això, ha de cuinar tothom. És un curs que s'ha de venir independental. És participatiu, gent amb ganes d'aprendre, de tocar, de saber, que fan preguntes. Aquest és el públic que ens adrecem. És un públic actiu. Normalment hi ha gent que ve perquè li agrada molt la cuina i ja és el seu hobby, i sí, aquests en saben. Hi ha persones que són caps de família, homes i dones, que tenen nens i tal, que fa molts anys que cuinen, que ja els tenen criats, els nens, i per tant en saben perquè fa molts anys que ho fan, però que necessiten renovar-se, volen cuidar-se, saber més coses i tal. I després, la veritat, també he tingut qui no sabia ni agafar el ganivet. I la típica persona que s'està separant i no li pugen els pastissos. I quan passa un temps ja s'ha separat i el pastís ja li puja, no? Perquè ja estàs ben tu mateix. Això m'ha passat. També vam tenir una vegada un noi diabètic amb un munt de problemes de salut i tal, i que llavors deia que ell s'alimentava només de croissants, bàsicament. Clar, vull dir, va sortir del curs transformat. I penso que hi ha tota una tasca a fer de recuperació de la cuina del sud, que per allà ja s'està fent, però que no ha transcendit. I que jo tinc una vinculació afectiva i els tracto amb molt de carinyo. Sobretot la reposteria penso que és interessantíssima, tota feta amb oli d'oliva, saníssima, amb mel, sense sucre, molta. És molt sana, ostres que sí. És una influència àrab claríssima, que es té a la terrissa de tota aquella zona i evidentment també a la cuina. I especialment els postres es noten molt. Són antiquíssims i són clarament àrabs. I sí, hi ha molta gent que diu, jo els calçots no els puc menjar segur. Doncs jo sí, jo sé que menjar qualsevol cosa. Em poso bé, em relaxo i és el meu moment de plaer. És un moment que et dediques a tu mateix, és un moment que si no tens la tela engegada et dediques a parlar amb els altres, a comentar. És un moment d'un gustet que et dones per tu, perquè jo considero que menjar és un gust, i més quan ho fas bé. Per tant, jo penso que s'ha de cuinar bé cada dia, tots els dies ha de ser, no dic menjar de festa, però sí ben fet. La idea és que és tota una actitud, no és només una recepta de cuina, és molt més. Comença des del moment que et planteges que el menjar és un moment que dediques per tu i la teva família, per tu i els teus amics, com sigui, però que és un moment que dediques i comences comprant uns ingredients i una manera de cuinar diferent, o sigui, dedicant-li un temps. És un temps que dediques i que està bé. Ara que hi ha tants problemes amb el temps i com molt invertim i tal, doncs si això serveix per fer una aturada amb les presses del dia, és la idea.